Badalona reprèn l'adjudicació d'habitatge públic municipal. Després de 20 anys sense promocions directes de l'Ajuntament, el govern local ha presentat avui el portal Habitatge 2027 i la primera llista de pisos de lloguer. Avui no estem fent una promesa, avui no estem fent anuncis de futur, sinó el que estem presentant, el que estem dient als veïns de Badalona és que a partir d'avui ja es poden inscriure. La primera promoció consta de 8 pisos de lloguer al carrer Progrés, al barri del Gorg. Són habitatges de 2 i 3 habitacions amb preus d'entre 677 i 868 euros mensuals. Jo em nego a acceptar que les famílies, i especialment els més joves de Badalona, tinguin que marxar de la nostra ciutat perquè no tenen capacitat, perquè no hi ha oferta d'habitatge públic. És una anomalia que hem viscut durant aquests 20 anys, però que durant aquest mandat estem treballant des d'allà fa mesos i que a partir d'avui estem començant a revertir. Destaca el blindatge del procés. Badalona segueix el camí de ciutats com Alacant, que recentment ha vetat l'accés a polítics i familiars a l'habitatge protegit després de l'escàndol d'adjudicacions a càrrecs propers i familiars del Partit Popular. Aquests habitatges no estan dirigits ni als regidors del govern, ni als regidors de l'oposició, ni als familiars dels regidors del govern, ni als familiars dels regidors de l'oposició, ni als directius de l'Ajuntament, ni en el personal eventual, en el personal de confiança de l'Ajuntament. He volgut deixar molt clar i que es recollís a les bases que queda rotundament prohibit, i així queda recollit. El primer pas és estar al registre de sol·licitants. Sobren 15 dies hàbils per apuntar-se al nou web o a l'oficina d'habitatge. Fem una crida a la ciutadania que no es col·lapsin tant l'oficina com la web. És a dir, que hi ha temps, hi ha 15 dies hàbils, i per tant és indiferent apuntar-se el primer dia que el dia número 10. L'objectiu final és arribar als 300 habitatges públics abans de finalitzar aquest mandat.